L'habitació dels pares. El llit. El coixí. L'armari. Molt bé. Aquesta és la meva habitació. El Mickey. El Mickey. La corona. En aquesta foto soc jo. Amb l'autobús. El Rayo McQueen. La pista del Spider-Man. Los Mickeys. Això per què és? Per dormir. El comedor. La tele. Esta es una torre. Esta es otra torre. Quina torre és aquesta? La torre de Pisa. Molt bé. Son fotos. De qui són? De mis amigos. La nevera. Esta es mi hermana. Este es mi primo. Este soy yo. Y este es mi papi. Estos son niños. Això? El calentador. Esta es la habitación de mi hermana. La cuna. Los muñecos. El elefante. El bebé. La silla. La cortina. Este es el baño. La ducha. El armario. La colonia. La crema. Estas son mis cosas para lavar los dientes. Una concha. Para hacer pipí. Aquesta és l'habitació, els ninos, la Hello Kitty, la nena, una granota i mi nene. El meu coixí amb la Peppa Pig. El meu coixí de rosa. Jo, la Marta y Ana. Qui és la Marta i l'Anna? ¿Sabes por qué? Porque de su comunión salieron distintos. La bola, la radio, Escoltes música? la meva lumbre. Escoltes música amb la ràdio? Sí. Quina música t'agrada? Tota? Sí. Esto es la meva habitació dels pares, els coixins,
agua, las flores, la cama. Molt bé. Esta es la meva habitació, las estanterías y los juegos, la niña grande, un bebé, todos los bebés y Quants aquests bebès? Chifetes, la meva nena. Esta es cuando íbamos cuando me puncharon a mí, cogimos eso. Esta es la cocina, el grifo, el jabón, los coches, una copa, las ventanas, el lavabo, el taburete, las cosas que uso yo, el jabón, la colonia, cuando me limpio las manos, Com es diu? el rentamans y el cajón. Esta soy yo. I com t'has fet la foto? Sí, se le ve así. Este es el menjador, la tele, l'armari, una figura, otra figura, una foto meva, la foto de la mamá y el papá, al parque la Clàudia. Qui és la Clàudia? Mi bebé, caixes, Què guardeu en aquestes caixes? com poses el papi i la mami, el parque, I qui hi ha en el parc? mi bebé, el cocodrilo, dos fotos, pero no son de nadie. Molt bé. El carro detrás, una foto de cuando el papi y la mami se habían casado. Molt bé. I on la teniu? A la habitación las paras, la lámpara, la llumeta. Molt bé, Edgar. La meva habitació, l'armari, mi silla, per escribir, Molt bé. les meus joguets, el Mickey, el Iron Man, el Hulk, el de los bomberos, el Rayo McQueen, el barco Molt bé. para guardar los juguetes. La ducha, I on està? al lavabo. Això és la meva habitació. El Puma, la vieja, el Wazowski, coches, una escalera, I on vas amb aquesta escala? la cama grande. Molt bé.
l'habitació de mi tata. Com es diu la teva tata, Joel? Noa. La Noa. La Paula. Qui és la Paula, la Nina? El oso. Los armaris. De qui són els armaris? La Noa. Las mochilas de la Noa. Mi patín, mi bici. Mi casco. Molt bé. La cama de los papas. La tele. On està aquesta tele? El menjador. Una foto. Qui surt en aquesta foto? La tata y yo. Una foto. La Noa. El lavabo. La colonia. La colonia de mi papá. Otra colonia. El jabón. Una estrella. El espejo. El paraguas. El pasillo. De quin color són les parets? Taronjas. La puerta. Lloronas. Aquesta és la meva habitació, és de color rosa, lila i blanca. Molt bé. És la barana perquè no es caigui la meva germana. És el meu llit. És el llit de la meva germana. Com has dit la teva germana? Martina. El tocador. Els calaixos. Els ninos. La Dora. La Pepa. El gosilo. L'escala. El lavabo. Per guardar la pasta de dents i els raspalls de dents. El got per empassar la pasta. El sabó. La pica. La ràdio. Això és una cosa per s'afeiti el meu papa. Un armari. Els calaixos i un altre armari i l'espejo. Molt bé. El menjador. La trona de la meva nina. Com es diu la teva nina? Sarita. Molt bé. Una cosa per jugar a la meva germana. La cuineta. Per guardar coses. La taula per fer deures. La cadira. Una altra cadira. Els deures. El radiador. La cuina.
els amorets, el fogó, la nevera, els calaixos, les finestres, la tele, la papelera, Molt bé. el gravador, fotos, De qui són? la meva germana, la mama i la meva germana i jo. Per guardar les claus, per posar flors, una peixera, el mirall. La meva habitació, el coixí, De qui és? de l'Adi, el Miqui, un nino, Molt bé. l'habitació dels pares, Molt bé. els coixís, un quadre, la cuina, el microondes, coses per fer menjar, Molt bé. la sal, els calaixos, Qui és? con I qui és? un pez, I això què és? la cama d'ell, Molt bé. jo, Et vas fer la foto? sí, Molt bé, Ainhoa. aquesta és mi habitació. Les Monster Highs. Què és això? Para que no me caiga. León. Para mis joguines. Mis cortines. Mi moble con On està aquest moble? a mi. El menjador? El menjador. Comets. Tasses i fotos. Mi sofà, mi coixí, mi mando. Molt bé. Mi sofà, mis coixins i mi taula. Molt bé. I on està? Al menjador. Mi ordinador. El ratolí. Un paper. La meva habitació, la taula, la tisora, la cadira, per medir-se,
les tisores, els armaris, els puzzles, la casa, l'habitació del meu germà, Com es diu el teu germà? Bryce, la cuina, els puzzles, els armaris, els armaris, la catifa, les joguines del meu germà, l'helicòpter, l'avió, el cotxe, les motxilles, les joguines, el lavabo, el vàter, els armaris, el xampú per pentinar-se, la crema, el sabó per les mans. Molt bé. Aquesta banda fica Bryce a l'altre matí. En els crancs? Sí. La finestra de color blanc i taronja. La porta de la banyera. Molt bé. I on està la banyera? A dintre d'aquesta porta. El joc dels titelles. Molt bé. I quins titelles té la mare? La iaia i a la caputxeta. El meu germà té el caçador i el llop. Molt bé. Jugueu a titelles? Sí. Això és el passadís. El pot de les flors. Per a posar pedres. La porta. El menjador. Els coixins. El sofà. La taula. La tele. Les cortines. El mirall. La llum. L'habitació del Gerard. El pijama. De qui és? Del Gerard. La tele per jugar. El llit. El murador. Per agafar fulls. La llum. Per encendre. Per encendre què? L'ordinador. De qui és aquest ordinador? Del papa. La meva habitació. L'os, l'elefant, el gos, el bebè. La foto quan érem petits. Aquí també. La lluna. Joguines. La nina per a maquillar i pentinar-la. La cortina, si necessitem alguna cosa. Per a cuinar. La truita. Un plat. La cassola. Per a rentar. Per encendre les finestres.
Això és la meva mare. Això són les superhéroes. Els què? Els superhéroes. Els superhéroes. Això és la porta. Molt bé. Això és el coixí, otro coixí. Això és la cama on duermo solo. Molt bé. Això és la tele, otro armario donde guarda mi mami las cosas. Rayo McQueen. El radiador. La finestra. Un ordinador. Molt bé. Això són les meves joguines. Molt bé. Això és la foto. D'aquí. D'aquí és. Això és la foto. D'aquí. Milla. Això és el volcán. El Magnum. Otro volcán. Un cavall. La papallona. La meva carona. La tele. Això és la fruita. Això es donde nos sentamos a comer. Aquí es la mesa, el Rayo McQueen y el mate. La porta. Això són les meves joguines. Unes motxilles para guardar las pilotas. La otra mesa para pintar. El Rayo McQueen, otra vez el Rayo McQueen. La caja del Pagón Ángel. Això és el meu menjador. El sofà. Els coixins. La manta. Molt bé. El meu passadís. La meva habitació. El vàter. Per un pop. Hay caixons. El meu l'espejo. La colonia del váter para coger los papeles, para los papeles, la colonia del león, la cama de los papás, la linterna.
la, para la cortina, la habitación al Leo, la cuna, un órgano, la estación del Leo, la cortina del Leo, la cocina de mi mami, la lavadora, los cajones donde guardamos las cucharas, al horno, los botones, esta admiración, mis muñecos, la cocina de la mami, la nevera, los juguetes que ha comprado de la mamá, los juguetes, la casa, un coche, la casa de la abeja maya, el coche de la Nina, el cocodrilo, la piscina, los mules, la nena, los juguetes de la mami, las cosas de los padres, una flor, el maíz, el bate, la cortina, la pared, los cajones, el minay, la peta, las cosas y las fotos. Qué chula aquesta foto. La ayudillo. Molt bé. Això és la meva habitació, la làmpara, el llit, les enganxines, les enganxines. Què és això? L'habitació. Qui hi ha a l'habitació? El meu germà, Com es diu? Guillem, On està el Guillem? a la mama.
Una titella De què és la titella? de gegants. Al passadís. Una cosa, un tren de fusta. Unes coses de metall. A la làmpara. El terra. El menjador. La cuina. El menjador. El sofà. El sillón. La finestra, la cortina. La taula. De quin color és la taula? Vermella. La alfombra. La cuina. Per posar els plats. L'aixeta. La cafetera. El bot de mandarines. Una màquina. El forn. El microones. Per posar les coses per posar les coses a la cuina. Les coses per posar per posar el menjar als plats. A l'armari de la cuina. A rentavaselles. Les escombraries. Lavabo. El paper. L'espejo. Per posar l'espai de dents. Per posar l'espai de dents. El sabó. L'aigua. El vàter. El lavabo. La banyera. L'alfombra. Bajaroroco. En mi habitación, pero la hucha, el mueble, una cadira, donde guardamos la ropa, los juguetes, el futbolín, la pizarra, el Mickey, el Buddy,
La furgoneta. Donde guardamos los libros. Molt bé. I on està això? Nosotros de jugar. La tele. On està la tele? Aquí. La cama del Papa. No me ve el Dino. Molt bé. Los muñecos De qui són? míos. El mueble. Mi patineta y mi moto. I on La puerta. En mi bebé jugar. Molt bé. Estan aparcats a la porta. La nevera. Un dibujo. Qui l'ha fet? Yo. Donde escribir. Donde guardábamos. Què guardem? Donde ponemos. El menjar? Sí. Ya hemos dicho. La habitación de mis papás. La cama. Cuadros. Fullas. Molt bé. Cacharo. Las bolas. Las sillas. La mesa. El cuadro. La puerta. Molt bé. La cocina. El horno. Molt bé. Donde hacemos la comida. Una vaca. Armario. Armaris, molt bé. La bañera. On està la bañera? Lavabo. Para aguantarse. Al cristales. Molt bé. El sofá. El cojines. Molt bé. I on està el sofà? Del comedor. El juguetes. Això. Un armari. La tele. Las fotos. Boleros y figuras. Aquesta és la meva cuina. Aquest és el meu gat que se llama Lulu. Aquests són els cajons. Això és l'horno. Molt bé. Això és la lavadora. Això són les cortines. Això és la pica. Això és el comedor. Aquest és el sofà.
Aquesta la tele. Aquesta és la taula. Aquesta és los muebles. Aquesta és la ràdio. És l'estudio. Aquesta és la silla de les nines. Aquest és el Bambi, un escorpió de les nines. És la llum. Aquesta és la meva habitació. Aquesta és la meva cama. Aquest és el meu coixí. Aquesta és la Mini. Aquestes són mis nines. Aquests són els cajons de guardar les nines. Són les escaleres. ¿Para qué son estas escaleras? Para subir a la cama. Las cortinas. Aquí. Aquests són les nines. Aquesta se llama Bella Dorment. Aquesta se llama Elsa. La caravana de la Barbie. Aquest és el meu peix. ¿Cómo así? No té nom. Aquest és el carro de les nines. Aquesta és l'habitació dels pares. Aquesta és la cama. Es el espejo. El cajón. Habitació, La baba. la cama, La tele. tele, El tito. els llibres. La baba. Qui dorm en aquesta cama? Jo. Tu. La baba. La mama? La teta. La teta. Taula? El papá. Tauleta, no? Sí. Sí. Cadira. Què és el menjador? Habitació, La tira. nina, El tito. molt bé. La tele. Tele, El teatro. molt bé. La tuta. Molt bé, la cuina. Mamá el tato. La teta. Nevera, molt bé. Quina és la nevera? Tati. Cotxe.
vídeo. I aquí? El papa. Lavabo. El vídeo. Cepillos, no? El raspat de dents. El papa. I aquí què rentem? La bata. Mans. I les? Sí. Dents. A ver, la taula. D'on és aquesta taula? Del menjador. A saber, és com ha fet la mama. La banquetina del Mickey i la Minnie. Molt bé. A l'armari. Al sofà. Al comedor. La tele. A l'armari. La silla. L'altar. El sofà. El coixí. L'armari. La panta. Molt bé. La foto. La foto. Qui surt en aquesta foto? Yo, la mamá y la Irene. La cortina. Los pajaritos. La barana. La habitación. De qui és? Mira. La Miri. El baúl. Guardes en el baúl. Las joguines. La sirenita. La cuina. Los zapatos. De qui són aquestes sabates? De la... De la Cenicienta. Molt bé. La pizarra. Las fotos. La habitació de la Irene. El seu llit. La Irene té el llit. Onda. Molt bé. El gosset. Una joguina. Un oso. Una ganota. Un perro. Esa joguina, això. Un perro que ella. El reloj de la Irene. Molt bé. Que està dalt. El carro de les joguines. Les caixes. La caixa que hi ha un bacem als llapisos. Molt bé. La llum. I qui dorm en aquest llit de vegades? La Irene. I les seves amigues? Sí. El passadís. Molt bé. Una rata. I qui porta aquesta rateta? Lo que hi ha dintre. Floretes? Sí. Pajaritos. Com es diuen? Blanquita y colorido. Florita i Blanquita. És un nen i una nena. Un nen i una nena. El seu menjar. El bastó que hi ha del paper de l'Àngels. La campana aquella perquè subin. Perquè subin a allò. Un gronxador. Sí.
I on està aquest cuiter? A la cuina. Pomes mandarinas. Molt bé. El cambiador donde se cambia mi hermano. Tiene pañales y crema. Com es diu el teu germà, Martina? Dani. El comedor y la mesa donde yo escribo. Un taburete. El baño y la cortina del Mickey Mouse. La terraza y mi mesa de la terraza. Tiene sillas. En la habitación De qui és aquesta habitació? mía, I què hi ha damunt del llit? sábanas y muñecas. Molt bé. Aquí hi ha el menjador i la taula i el sofà, els coixins, la nina, la caixa, el llibre, l'estufa, el cèrcol, les toalles, les varites, el globo, On estan aquestes varites i el globo? El menjador? sí, el menjador, I això? la calça, la flor, les castanyes, la fulla, el ninot, el cèrcol. Que són els tallers que ha fet la Valèria? Sí, Què és això? Què és la cuina? sí, la cuina. La tetera, Molt bé. per posar cafè, Molt bé. I qui pren el cafè? la mama. El pa, la cuchara, els gots, els plats, la fanta, la cullera, els vasos, el tenedor, I on està això? a la cuina, Molt bé. I aquí? viendo dibujos, On miraves els dibuixos? a la tele, al menjador, Molt bé. la foto dels meus pares, I aquí estan els papes. amb la meva germana, I com es diu la teva germana? Laia. A meva cuina, a meva cuina, les plats, les
arròs. La meva joguina demana. Què és la cuineta? La cuineta. La mòbil. Paraula de les joguines. Meva cama. Les ganxines. Molt bé. La poma. La fresa. Las niñas. Un oso de nina. Meva pissarra. Mar. On està la pissarra? En la teva habitació? A la sofà. La tele. L'ordenador. Les flors. Què feien a la tele? El ballar. Molt bé. I això? Què és el balcó? Balcó. Molt bé. Flors. I aquí? És meva. Menjador? Menjador. Peix. Tens un peix? Com es diu? Nina. Molt bé. Llum. Cocina. Una palacín de sofà. Sofà. Aquí estic al menjador, el televisor, les cançons, el moble, el reloj, la cama del Pimpi. Què és el Pimpi? Un pelito que lo cogimos un día porque me quedé al manjador. Molt bé.
una altra moble. L'habitació de la meva iaia. Donde guarda las cosas mi yaya. Las cortinas y la cama. La cama dels meus pares. La foto del meu papa. La foto cuando estaba con los reyes para hacerme la foto. Los cuadros de la cama de mi mamá y mi papá. El semáforo que hicimos en P3. La lámpara. A la mueble donde guardan la ropa. La cama. Rosa y taronja. Mi cama. Mi perrito de peluche. Mi cama de arriba para guardar mis demás peluches. La alfombra de Rayo McQueen. Las sábanas de la cama. Tot això? Les pegatinas de Rayo McQueen. Que t'agrada molt el Rayo McQueen? Sí. El baño. ¿Y qué hay aquí? Donde se lava las manos, el jabón, las cortinas, el espejo, las cosas que se ven reflejadas por dentro de la bañera. Molt bé. I què es veu reflexat? Por fuera lo que hay. La cocina, el lavaplatos, alfor, los botes para no embrutarse, donde se echa la sal de las cosas, los pañuelos, donde pone el café, la toalla, la vaca de mamá. Aquesta és la meva habitació. La concha para tampar-me. Un nino. Les pegatines. De què són? De princeses i una del Winnie the Pooh. La cuna del meu tete petit. Com es diu el teu tete petit? Joel. La Mini. La cadira. Las barras para que no se caiga mi tete. Eso es para cambiar mi tete. Els pañals. La cama del meu tete gran. Com es diu? Albert. L'escala per pujar. Les gorres. Per estudiar el meu tete. El comedor con la comida de mi tete patiti y con mi comida que es sopa.
La trona de mi tete Petit. Por donde se ve la tele. La tele. Al sofá. La mesa para posar la manta. Al cotxe del meu tete Petit. Les cortines. Al lavabo. Al vàter. La pica per lavar-se les mans. El cepí del meu tete mayor. El jabón. La ducha. El espejo. El paper. Este es el váter. La bañera. El jabón. La pica. La estufa. La taza. La silla. On està això? Al balcó. Què és? El pot de les plantes. Flores. La mesa. Las cadires. El quadre. I on està? El comedor. El cactus. De qui és aquest cactus? Jo. De la Míriam? La rateta. Les pinces. El peix. De quan és aquest peix? De pez. Els peluches. On estan aquests peluches? A la meva habitació. La granota. El tigre. El panda. El mono. El conejito. El guagua rosa. I això per què és? Pa no caerme. El quadre. On és això, aquesta part de la casa? El rebedor? Sí? Sí. El menjador. Les patates. Molt bé. Plata. Molt bé. És la tele. Una tele. Molt bé. Sabatilles. Molt bé.
És un armari? Sí, Molt bé. una sofà. Molt bé. On està el sofà? Aquí. Al menjador? La motxilla De qui és la motxilla? de Jorge. En mi cama. Molt bé. Què és la rentadora? Rentadora. Jabons. Molt bé. Paper. I aquí? Micro? Microones. Què és la llet? Llet. Quan es pren la llet al Hamran? Matí? Per esmorzar?